Bon dia. Després del que ha dit el Miquel, pràcticament ja no em queda res més que afegir, però sí que us voldria dir i us voldria animar a que passéssim per la nostra seu, que està a la segona planta de l'Hospital Joan 23, i s'informéssiu de tot el que fem. Hi ha un ventall de possibilitats. No només anar a acompanyar el malalt a l'habitació, que és una de les tasques més importants que fem, hi ha moltes altres possibilitats. I el Miquel ens ha parlat de fer uns donants de sang. Les persones que no tenen 70 anys, ens podem fer donants. Nosaltres, des de Tàrraco Salut, també col·laborem amb el banc de sang. És a dir, que si algun dia esteu interessats i veniu, també us ho podrem explicar. I si no, a la planta baixa de l'Hospital Joan 23, tenim el banc de sang, que molt gustosament les persones que hi ha allí, està obert matí i tarda, us informaran de si podeu o no podeu ser donants de sang i d'òrgans, que em sembla que també era una cosa que volíeu comentar. A part d'això, doncs, animaus a que doneu. Vosaltres, la majoria de vosaltres ja no teniu que anar tant a toc de pito perquè ja no esteu treballant, i ni que feu moltes altres coses. Amb una miqueta de temps es pot ajudar molta gent. Hi ha moltíssima gent que necessita que els hi donem un cop de mà, perquè hem perdut una de les coses més importants, que per mi és la salut. Dit això, doncs, animeu-vos a que us feu voluntaris, que col·laboreu, que hi ha moltes entitats, i és que no us agrada la d'estar al costat dels malalts, que fan falta voluntaris en totes les entitats que treballem aquí a Tarragona. Gràcies i bon dia.